Hola, nenes i nenes, com estàu? Perfecte. Ja sé que l'altre dia vàreu fer en castellà el singular i el plural, i que ho vàreu entendre molt bé. Avui anem a fer-ho en català, però veureu que en català hi ha unes cosetes que són diferents que hem de saber. Vale? Molt bé. Mireu, fixeu-vos molt bé. Anem a borrar primer de tot la pàgina. Perfecte. Ja sabeu que en castellà el plural és molt fàcil de fer. Per exemple, si nosaltres tenim, com dèiem, una foca, el plural ho fem ficant una S, no? Dèiem una foca, dos foques. I ficam una S. En canvi, per exemple, quan acaba en vocal, por ejemplo, la palabra cristal, que acaba en consonante, cristal es distinto, porque si ponemos una S, no hacemos el plural bien, diríamos cristals y se tendría que poner cristales, ¿no? ¿Vale? No bastaría solo con una S, tendríamos que poner una E. Pues en catalán, veureu, a veure, borrar pàgina, perfecte. En català veureu que també passa una cosa molt característica. Fixeu-vos. Primer anem a començar en la lletra C. Perfecte, parlàvem de foques, no? Molt bé. Si volem ficar el singular de foca, seria com en castellà. Foca. No? Molt bé. Però... Ui, m'ha quedat una mica feo. Foca. A veure... Espera que ho corregim. Borram... Fo... A veure, no us penseu que és complicat, escriure per aquí. Vale. Foca. Molt bé, doncs anem a fer el plural. Com seria en català? Seria així? Foques? Pues no, no seria així. Vos ensenyo com escriuríem el plural de les paraules que tenen una C. Vale? Seria així, veureu. Teníem que escriure una Q. Foques. Foques. Així. Foques. Ja sabeu que aquesta U no es pronuncia, ¿vale? Foques. Perfecte. Ara anem a parlar de la lletra... de la lletra G. Ui, en color vermell, perquè mos quedi polit. En color vermell. A veure... Ah, ja està. A veure què li passaria a la lletra G. Molt bé. A la lletra G li passaria, per exemple, imagineu-vos que posam tortuga. Sí? Tortuga seria així. Tortuga. Vale. Anem a fer el plural. Com seria? Seria tortugues, així. Tortugues. Estaria ben dit així? Tortugues? Estaria ben dit? Pues no. Això no posa tortugues. Això posa tortugues. No estaria bé. Vale? Haurien de posar-ho d'aquesta manera. Així com dalt hem ficat la Q, aquí haurien de ficar la G, però amb la U, ja veureu. A veure, i ara. Tortugues. Tortugues es fica així, a veure si em cabrà. Tortugues. Vale? Tortugues. Molt bé. Ara anem a mirar què passaria, per exemple, si tinguéssim la lletra J. Amb la lletra J us passaria també una cosa pareguda. Fixeu-vos, a veure, pensa en la paraula taronja, ¿vale? Que seria en castellano una naranja. I el color taronja també, color naranja. Vale, molt bé. Taronja. S'escriu així en singular. Molt bé. Com seria el plural? Seria taronjas ficant una S?
No, no. Seria amb la G. Ara veureu, amb la G. Taronges. Ui, taronges. Ara sí. Ara sí que estaria bé. Taronja, taronges. Canviem la J per la G, perquè ja sabeu que la J no podria anar en la E, però en la A sí. Molt bé. I la darrera de totes seria la C trencada. Ja sabeu que és una lletra que només la tenim en català. Això vol dir que quan tingueu un singular que estiga amb C trencada, com per exemple dolça, que seria dulce, ¿vale? Dolça, dolça. El plural hauria de ser dolces, però seria així? Ui! A veure, deixa'm borrar. A veure si em surt millor ara. A veure... Ui! Ara. Dolces. Seria amb sa cueta o sense sa cueta? Què penseu? Ui, quina O més lletja m'ha sortit. Ai, ai, ai. Ara la posarem més guapa. A veure... La... Ara. Ara tenim la L lletja, però bueno, ho enteneu, no? Dolça, dolces estaria bé amb sa cubeta? Pues no. La C trencada s'hauria de convertir en una C. Així que per un costat tenim la C que s'hauria de convertir en una Q, una G que s'hauria de convertir en una GU, una J que s'hauria de convertir en una G i una C trencada que s'ha de convertir en una C. Sapiguent això, heu de saber fer els exercicis. Vale? Si us trobeu una C, ja sabeu què heu de fer. Una G, també. Una J, ficar una G. I una C trencada, una C. Vale? Practicar obra que tal. Si no vos surt, no vos preocupeu, que ja sé que això és una miqueta més complicat. Vinga, ànimo!